L'autonomia és la base d'un bon aprenentatge. Ajuda els nostres alumnes a superar les dificultats i a valorar les seves possibilitats. Tot això ajuda a desenvolupar una autoestima, responsabilitat i seguretat en ells mateixos. Per treballar l'autonomia, a infantil partim dels hàbits i de les rutines. Hàbits com d'autonomia personal, com són anar al lavabo, rentar-se les mans, treure's i posar-se la bata i l'abric. Hàbits socials, que seria compartir i resoldre els petits conflictes que se'ls presenten dia a dia. I hàbits d'ordre i treball, que seria respectar el treball dels altres, saber fer una fila, repartir els llibres, etc. Un cop se senten capaços de resoldre tots aquests conflictes, ells veuen que tenen moltes possibilitats i que poden fer moltes coses ells sols que no s'ho imaginaven.